dic Valentí Montgai Castro, soc president de Slow Food del Garraf i el coordinador del quilòmetre zero per tot l'estat espanyol. La cuina tradicional a Catalunya es troba en un moment òptim, potser millor que anys enrere, degut a que hi ha hagut una sèrie de cuiners mediàtics, uns cuiners molt importants, que han obert establiments de cuina tradicional i que fins i tot tinc entès que s'hi funcionen tant o millor que els altres establiments de cuina creativa. Aleshores, això per una banda, però per una altra, a les llars penso que cada cop es cuina menys cuina tradicional i que tirem més, per la vida trafegada que portem tots plegats, tirem més de plats precuinats i anem perdent aquest receptari tradicional. Jo crec que els utilitzem poc perquè la tendència és comprar a grans superfícies i a supermercats. I aquests tipus d'establiments són els que menys defensen el producte autòcton. Això està claríssim. Aleshores, en la mesura que intentem el consumidor tornar enrere i recuperar aquells espais, com els mercats, com les botigues de queviures de barri, que són les que poden contactar més amb el productor local i vendre el seu producte, llavors podem capgirar aquesta situació. Jo crec que la imatge que té potser és una mica equivocada. Jo diria, a vegades ens han dit els ecopijos i crec que res més lluny de la realitat. Són precisament el contrari. O sigui, els nostres productes no necessàriament són més cars, perquè precisament si estalviem intermediaris, que Slow Food no diu que no són necessaris els intermediaris, són imprescindibles, però sí que hi ha un percentatge de producte que no necessita intermediari. Un pagès que conrea a Vilanova i la Geltrú, per exemple, i ven al mercat de Vilanova i la Geltrú, no necessita cap intermediari. En un restaurant amb el distintiu de quilòmetre zero trobem una sensibilitat diferent de la dels altres. Això d'entrada. Aquesta sensibilitat es tradueix en una voluntat d'utilitzar producte local, producte proper, en aquest restaurant. Això també vol dir que utilitza un producte de temporada, que són coses que semblen molt lògiques, però a la realitat no ho són gens. O sigui, el que ens trobem normalment als restaurants són productes de fora de temporada. La distància que s'ha anat fent cada cop més gran entre el productor i el consumidor s'ha traduït en això, en oblidar les temporades dels productes i en consumir albergínies a l'hivern, cireres, raïm, o sigui, tota una sèrie de productes que no són de temporada en qualsevol moment de l'any. En el cas del quilòmetre zero, el curs va de desembre a desembre i en aquest primer curs pot costar de trobar restaurants perquè potser som una dotzena a Catalunya. Evidentment, som els restaurants als quals hem tingut accés a Slow Food per transmetre aquest projecte, perquè clar, no tenim possibilitat de comunicar-nos amb tots els restaurants a Catalunya i comunicar-los aquest projecte i explicar-los i que entrin. Llavors, clar, ens hem acostat als que més propers teníem a nosaltres, els que ja estaven treballant una mica al voltant de Slow Food a través dels Convivia, i llavors aquesta és la realitat, però l'èxit ha sigut total i l'any que ve segur que doblarem la quantitat de restaurants. Els productors ens diuen, sí, tot això està molt bé, però produir aquests productes que formen part de la biodiversitat no costa res. El problema és que què fem quan tenim aquests productes? A on els venem? Qui els compra? Això sí que serà una eina, quilòmetre zero, una eina molt clarament positiva per aquest tipus de productes, perquè el quilòmetre zero obliga a treballar amb els productors que produeixen productes de Slow Food. Ens aporta d'entrada saber que estem consumint un producte que es troba en les millors condicions, perquè com que no ha hagut de viatjar, no ha hagut d'estar ni recórrer quilòmetres, ni estar dies o setmanes en càmeres frigorífiques. Això vol dir que s'ha recollit en el moment òptim, de maduresa, per exemple, que és quan millor està el producte. Això per una banda. Per una altra banda, ens aporta, en els temps que corren, on tothom parla de sostenibilitat, de medi ambient i tal,
ens aporta una mica una tranquil·litat de consciència de saber que un producte no recorre quilòmetres i no emet en el seu transport CO2. A Catalunya tenim molts productes en risc d'extinció, molts ja han desaparegut. I la prova és la feina que està duent a terme Slow Food de Terres de Lleida, que s'han dedicat durant com a mínim 3 o 4 anys a buscar biodiversitat per diferents masies de les Terres de Lleida, fet una feina de recollir aquella varietat que conserva amb per exemple, un arbre fruiter, amb un cas únic, no sé, la pera de cardosa, per exemple, per citar un exemple, o aquella varietat de tomàquet que conserva un pagès per consum propi, perquè el pagès sí que sap valorar aquelles característiques que li dona aquella varietat, però el consumidor no. El procés habitual és això, que el convivium de Slow Food que defensa aquest producte el faci entrar dintre de l'arca del gust i llavors ja, o sigui, el producte entra ja en una sèrie d'activitats que organitza Slow Food a nivell comarcal, a nivell nacional, a nivell estatal i a nivell internacional per donar a conèixer aquest producte. Per exemple, l'activitat per excel·lència és el Salone del Gusto. A l'Arca del Gust, a Catalunya tenim 3 verdures del Garraf, que són la col paperina, l'escarola perroqueta o de cabell d'àngel, la col brutonera, on surten els espigalls i la col de brutó, o els brutons. Aleshores tenim la mongeta del ganxet, la malvasia de Sitges i el gall del Penedès. I està a punt de fer-se públic 2 noves incorporacions més a l'Arca del Gust catalanes, que són la patata del bufet i l'ovella ripollesa. Jo crec que el valora positivament. Això, o sigui, els productes locals tenen una bona premsa, i més ara està de moda tot això de la defensa del producte local. El que passa que ens trobem que a Catalunya i en general a l'estat espanyol el productor local té masses entrebancs administratius per produir. Se li exigeixen una burocràcia, o sigui, li comporta un problema, o sigui, el que falta és més productor local i singular, a més, o sigui, d'aquest tipus que defensa Slow Food. L'administració hauria de poder legislar d'una forma que sapigués distingir molt el que és una agroindústria d'una petita producció. Un treballador autònom que té un treballador més o 2 i és una empresa molt petita no pot perdre's per laberints administratius d'aquesta manera. Però a nivell mundial Slow Food proposa les hortes escolars i a Catalunya, clar, Slow Food no té l'exclusiva de la defensa de tots aquests ideals i lògicament a Catalunya hi ha hortes escolars perquè hi ha hagut gent que sense estar Slow Food ja ha vist que aquest és el futur i a Catalunya s'han creat moltes hortes escolars. Hi ha una dada que és que potser més del 80% de peix que es consum a Catalunya ve de llotges de fora de Catalunya. Mentre això passa, estem consumint perca del Nil, que ve del llac Victòria, i al mateix temps també passa que els pescadors, quan arriben a les llotges carregats de peix econòmic, han de retornar aquest peix al mar, ja mort i que no serveix per res, perdent una quantitat de nutrients important perquè les subhastes a la baixa no valoren econòmicament aquest preu, no paguen ni el gasoil que han gastat a la barca. Aleshores, el Slow Food el que pretén una mica és fomentar una mica el consum d'aquest tipus de peix i per això convidem a cuiners que vinguin aquí a l'aula gastronòmica de la Boqueria perquè nosaltres mateixos som uns desconeguts a com cuinar aquests peixos i d'aquesta manera uns aprenem d'uns altres i transmetem al públic, al consumidor, també què fer amb aquests peixos.